M'agraden les trobades. En valencià. Sí? T'agraden a muntó? T'agrada fer tallers? Sí. I tu parles en valencià sempre? Sí. Mare, me n'he d'anar amb els meus fills i la dona a creuar un gran oceà i prats molt llunyans. A Califòrnia ens hem d'anar. Mare, em fa tant de mal. Hola, me diuen Paola, és el meu segon any de trobades i m'agrada molt. Fem un taller i ha plantat una carrasca. Tornaré l'any que ve perquè soy de trobada. Soc Marcos Pont, vinc de Riola i venim a la trobada, és el segon any que venim. L'any passat anàrem a Alberic, que enguany així, i la veritat és que vinc per les meves filles, però també vinc per mi, perquè m'agrada molt. Així, això no ho he fet per la meva filla, però m'ho he quedat jo. Pues venim de Llombai i venim ja molts anys a les trobades. Ens agrada molt perquè, a banda de ser un dia de festa en què sí que s'ho passen de categoria, jo soc també de l'ensenyament, veig a companys de tots els pobles i a més és una manera molt bonica de reivindicar la nostra llengua. Venim de Carcaixent, del Col·legi Públic José María Boquera, i la veritat és que ja fa uns quants anys que venim a les trobades i és una festa per a nosaltres molt fixa en el calendari. Venim de Manuel, del Col·legi Pintor Estruc, i ja venim a les trobades farà 5 o 6 anys. Som habituals i estem també en el taller de la nostra escola. Bon dia, jo sóc Raül Rosselló de Cullera. Un any més els meus fills m'han portat a les trobades d'escoles en valencià. Jo he vingut tots els anys des que els meus fills estan escolaritzats en primària i espero que inclús quan finalitzen els meus fills l'etapa de primària seguir venint, perquè pense que és un dia molt intens, és un dia molt emocionant. Crec que és un dia de futur i és una festa que crec que val la pena vindre una volta més, tots a les trobades fantàstiques. Me diuen Cristina, vinc de Vilanova de Castelló i m'agrada molt la trobada perquè jo soc del grup Trobada i ballem amb tots els companys. Me diuen Lluïsa, soc de Vilanova de Castelló i m'agrada ballar, que ballen el grup Trobada i m'agrada el meu taller del meu col·legi que se diu Almietes Dolces. Hola, bon dia, em diuen Anabel Calaforra i vinc d'Alzira. És la primera vegada que vinc a l'encontre d'aquestes escoles i m'agrada molt i tornarem. Mire, aquesta escola es va començar en valencià fa 29 anys. Seguint estic ficant a l'APA i en el Consell. I avui estem molt contents de tindre l'escola en valencià. Els meus fills començaren l'escola en castellà i després acabaren en valencià. La Mocía va fer tota la carrera en valencià. Bueno, nosaltres l'experiència que tenim de les trobades i de l'escola valenciana és de mislata, perquè aunque nosaltres som d'ací, vivim allí més de 30 anys, no? Soc de Polinyà de Xúquer, me diuen Rocío, és la quinta volta que vinc i bueno, lo que més m'agrada són els tallers i les tendetes. Les trobades m'agraden prou perquè és quan te trobes amb molta gent que potser no veus en un munt de temps. Jo soc Isabel, tinc 53 anys, aquesta és la 29 trobada, jo vinc des de fa 29 anys. Venim de Carlet, de l'Institut 9 d'Octubre, i és la primera vegada que venim. És una experiència molt bonica, molt de xiquet. Jo estic estudiant educació infantil i podem agarrar un munt d'idees. M'ha agradat. L'any que ve tornaré. Em diuen Maria Dolores Pausà, soc de Castelló de la Ribera i vinc del Col·legi Severí Torres. Melancòlic i altre dissabte alcohòlic, diumenge de ressaca i a local fum d'hidropònic i un crit per els amics i un crit per els dijous que acabàvem tots de festa i al teu pis i em fa feliç
contemplar que al pas del temps seguim junts. Hola, me diuen Luis. És la segona volta que vinc a una trobada i n'hi ha moltes parades. Està molt xulo. La trobada d'escoles en València, que fa molts anys que es fa, a que sí? Però els pares i mares venim ja des de fa molts anys. Hem participat en la trobada que van fer quan va tocar al nostre poble, també. Clar, participen els xiquets, participen els mestres, participen els pares, també. Hola, bon dia. Des d'ací, des de les escoles Ninos, vos diguem a tots que vingueu a col·laborar en les trobades i que apoyem la nostra terreta, la nostra llengua. Visca el valencià! Venim de Cullera. Me diuen Maria i m'agraden les trobades. A mi em diuen Víctor, vinc de Cullera i m'agraden les trobades. L'any que ve tornaré així. A mi me diuen Nayara i m'agraden les trobades. L'any que ve tornaràs? Sí. Nos agraden els tallers i n'hem fet molts. Me diuen Noemi i vinc del Lies Rei Jaume, d'Alzira. Me diuen Maripau i vinc del Tulell d'Alzira. Les trobades me parecen bé. A mi m'agrada perquè ve gent coneguda. Jo sóc quasi de Corbera, el que passa que visc al Xemesí i avui he vingut a veure a les trobades, que és la primera volta que es fan a Corbera. Estan totes les escoles de la Ribera així juntes, oferint coses per als xiquets, etc. En fi, un dia per a disfrutar. Vivim en Alzira i a les trobades venim molts anys. Des que els xiquets eren xicotets, doncs 29 anys pràcticament. I clar, defensem el valencià perquè és la nostra llengua i la nostra identitat. Me diuen Àlex i soc de Vilanova de Castelló i m'apareixo molt bé els tallers perquè mira, Perquè t'ho passes bé. perquè m'ho passa bé i tot. Això, que és el primer any que vinguem així i que m'agraden molt els tallers, perquè són molt divertits i m'agraden molt. M'agraden molt. Som de l'Alcúdia d'Heretats. Ella va a primer d'infantil i és la primera vegada que venim. I ens agrada molt, està molt ple, ja que vindrà una mica més pronte. Me diuen Isabel, vinc de Bovinyà de l'Alcocera. Sí, jo personalment penso que és una festa molt gran de les escoles, que cal dur a tots els xiquets que gaudisquen així d'un entorn familiar i molt adequat per a tots els infants. I nosaltres venim molts anys, toquen una colla de dolçainers, venim, animem el passacarrer. Voldria saber, dones, i si tienes per mi, què m'has fet per sentir-me així? Saber si és la pell del carrer que se m'eriça en el meu pell. Hola, soc Alba, jo venc del Severi Torres, del poble Castelló de la Ribera. M'agrada molt la trobada i els tallers, que jo ne faig molt en les trobades i el primer any que vaig vindre va ser quan el meu germà va començar a anar a l'escola. O sigui, jo quan tenia més o menys 5 anyets. Me diuen Pau, vinc de Vilanova de Castelló, del Severi Torres. Vaig a sisè. Allí en Vilanova de Castelló parlem valencià i com sempre m'agrada anar a les trobades. Hola, nosaltres som de Benicull i és de Corbera. I hem vingut a veure la trobada perquè ens agrada molt també de xiquets. Jo quan era menuda m'agradava molt vindre, jugar amb tots, veure els companys. Ara m'agrada perquè m'agrada veure l'ambient. Hi ha molta varietat de tallers i això. Els companys, també hi ha companys de l'any passat, de l'institut. Els professors i els alumnes. I estem disfrutant un muntó. Me diuen Juan de Dios, Carrión Cerres. Soc de Montroi, és el segon any que vinc a la trobada. No et quedes mirant les estrelles, cauràs. Em diuen Neus Sinergil, soc del Col·legi Fei pel Castell, soc d'ací de Corbera. Les trobades sí que m'agraden molt els tallers i a lo millor l'any que ve torne. Soc un veí de Corbera, estic de voluntari el dia de les trobades
I després de 29 anys s'ha arribat l'oportunitat de celebrar-ho aquí al poble, on tenien tots moltes ganes, però que mai ens havien donat aquesta oportunitat de gaudir d'una festa tan nostra que tenim que defensar entre tots i tenim que ser alguna que no podem deixar perdre. Ja veus qui controla les cartes, no et van avisar quan les van repartir. No van a mirar per nosaltres. Hola, bon dia, me diuen Manola, vinc de Cullera, de l'Escolaica. Venim a les trobades perquè és un dia de festa, és un dia de reivindicació per la llengua i vos convidem que vingueu, està molt divertit i tenim que fer força. Em diuen Mònica i vinc d'ací de Corbera, que és el poble que ha celebrat la trobada enguany, i jo vinc representant el grup L'Alter de danses, que estem dansant per tot el poble, estem molt contents, és un dia de festa així en el poble. Me diuen Consuelo, vinc d'Alcira, he vingut en bicicleta a esta trobada i sol vindre perquè soc mestra i portem un taller del col·legi al Boncí d'Alcira. Se convoca molta gent, és un dia festiu i el que fem és reivindicar un poc el que és l'escola valenciana. Soc David Perales, he vingut a les trobades de Corbera perquè m'agrada molt i m'agrada molt que els tallers que n'hi ha. Que estan reduint classes, estan reduint línies, és un poquet la defensa de la llengua. Mai surar, pensar ja de ben xiquet. Però després van casar-lo amb una blanca de l'est.